Hola, som de l'Escola Pegaso. Avui farem un taller de percussió corporal. El nostre cos és un instrument musical i el farem servir de mil maneres. Hem vingut al casal d'entitats de Mas Guinardó i una noia ens ha ensenyat a moure el cos i ballar utilitzant les parts del cos. Hem començat fent percussió i amb les mans i això tocàvem les parts del cos, el pit, les cames i després també al revés dels peus, les cuixes i el pit. I també saltàvem, donàvem voltes i fèiem estàtues quan ens quedàvem quiets i ella deia que eren patrons i fèiem diferents patrons durant tota l'estona. Han posat música diferent per fer diferents patrons i és com si ballessis però tocant a les parts del cos i això serveix per fer exercici, també et concentres i alhora també fas esport i és molt divertit. All out of breath now. You got that power over me. En el taller de percussió corporal que hem fet, hem practicat el que vindria a ser les nostres expressions i hem après a tocar, però d'una altra manera. I també a ballar i a moure'ns per l'espai lliure que teníem. Ella primer ens ensenyava els patrons i després els fèiem amb música. Alguns patrons eren més difícils i a vegades ens feien fer amb càmera ràpida i a vegades amb càmera lenta. Hem fet una rotllana i llavors ella pues, la teníem que anar copiant i al final pues, ens ha posat cançons i hem ballat amb els passos. You got that power over me, my mind, everything I hold dear resides in those eyes. Al final hem fet un altre patró que era fer estiraments amb una música diferent i més calmada. El que més m'ha agradat és això que donàvem voltes i ens quedàvem amb una estàtua per fer equilibri i també perquè hem ballat una mica. El que més m'ha agradat ha sigut fer el que tocàvem al terra i tornàvem a saltar per tornar a tocar una altra vegada i és una cosa diferent que no havíem fet mai. The only one I know.